fa gairebé 3 anys i mig entràvem en un període fosquíssim que va endurir problemes que ja teníem i que va accentuar unes desigualtats que ja existien. I en aquells moments tan durs, amb unes conseqüències que encara perduren, van ser resistits per una ciutadania organitzada que va entendre que el suport mutu i la xarxa comunitària eren la millor eina que teníem per no deixar ningú enrere. I en un treball de coordinació admirable, joves i grans, gent de totes les edats, van cooperar per fer front als estralls de la Covid-19. I aquest model de suport mutu és el que volem que perduri. Bé, tenim el convenciment que el que hem de fer és treballar conjuntament per tenir un poble en què tothom pugui cuidar i ser cuidat, que és una cosa també molt bàsica, i que aquestes cures es puguin fer de manera organitzada, amb una articulació que sigui sòlida, que sigui sistematitzada, que acceleri els processos i que en participar-hi tothom que ho desitgi, doncs aquests processos també quedin democratitzats. Aquest és el nostre model de poble i l'associació Pobles que Cuiden, que es va engegar a Lella ara fa 4 anys, el que fa és oferir-nos una plataforma perquè nosaltres puguem desenvolupar aquest model de poble que tenim. I també, com començava a introduir l'alcalde, aquest model de poble nostre és el poble viu. El poble viu és una comunitat de gent que es cuida coordinadament, sota un mateix paraigües, que treballa per no deixar ningú enrere, i per fer-ho comptem amb el suport d'una associació, Pobles que Cuiden, a partir de la qual els diferents agents de la comunitat han de poder enllaçar-se per donar més abast i més repercussió a aquelles iniciatives que ja existeixen a Teana i per generar iniciatives noves que permetin enfortir la ciutadania, per tenir un poble més vinculat entre si, que relacioni des del suport mutu, que connecti les entitats, l'Ajuntament, els veïns i les veïnes, les escoles, els centres de salut, els comerços i cadascun dels espais en què ens movem les persones de Tiana. El poble viu, dèiem, és un entramat de solidaritat, de cooperació, de participació, de suport mutu, que connecta la cultura amb la salut, amb l'educació, amb els drets socials, amb l'esport, amb el comerç. I aquest model de poble implica una interrelació permanent de tot allò que fem i de tots els espais que trepitgem. El projecte de Tiana Poble Cuidador el que ens fa és materialitzar aquesta interconnexió des de l'enfocament de la solidaritat i del benestar comunitari. En una fase inicial, aquest projecte el que haurà de fer serà fer una anàlisi profunda de la comunitat, una radiografia exhaustiva que relacioni estretament, com també introduïa l'alcalde, amb el diagnosi del Pla de Salut Comunitària engegat també per la regidora Susana Capell i que culmini en un pla d'acció que es comenci a desenvolupar a inicis del 2024. Portem aquí l'aprovació d'aquest conveni de col·laboració per tenir un poble que cuida i que no deixa ningú enrere i per concretar una mica més... Bé, del que estem parlant és d'una comunitat cuidadora i una comunitat cuidadora és aquella en què les institucions i tots els veïns, incloent els comerços, els serveis, les entitats, etcètera, tots aquests agents que hi hem anat mencionant, treballen en xarxa i treballen de manera coordinada per abordar les necessitats i les vulnerabilitats a què tots els ciutadans estem o estarem en algun moment exposats. Va, perfecte. El model d'acció comunitària parla de 3 grans potes, parla d'aquests trípodes, la gent i l'Ajuntament, les entitats i el teixit comercial i de serveis i els veïns i les veïnes. I aquestes 3 grans potes han d'estar aixoplugades en una mateixa cobertura per optimitzar la feina que fan i per enllaçar-se per atendre totes les necessitats, demandes i vulnerabilitats. Sí, va. Així doncs, al final el que estem fent és parlar de transversalitat, de la transversalitat més àmplia que tenim, perquè estem parlant d'espai públic, de llars i comunitats de veïns, de centres socials i sanitaris, de centres educatius, de comerços i d'institucions públiques. Aquests 6 grans espais, diguem-ne, són agents, són receptors, són connectors i també són escenaris del treball que ha de fer el poble que cuida en xarxa. I bé, la tasca d'aquesta enorme xarxa cuidadora té un altre objectiu, que relacionem estretament amb el que nosaltres entenem o el que anomenem el poble educador, l'objectiu de servir de model a les generacions que ja hi som i a les que han de venir. I a més, aquest pla d'acció podria incloure també activitats, diguem-ne, formatives, educatives. Té l'objectiu de generar un canvi de mentalitat i, per tant, també de praxi a l'hora de conviure i de procurar unes polítiques públiques que es dissenyin posant el focus en el benestar comunitari. Per tant, Tiana Poble Cuidador fa un treball de cura i fa un treball d'acompanyament, però també fa un treball de capacitació ciutadana, de sensibilització, de formació i d'educació.
I ja per acabar els presento les primeres 9 passes a seguir, aquestes passes que s'han de fer d'ara a finals d'any. S'ha d'iniciar en la creació d'un equip impulsor que representi el conjunt de la ciutadania, que inclogui tots els punts de vista de tots aquests espais de què parlava, perquè es pugui fer un treball d'anàlisi en profunditat que pugui, del qual es pugui extreure tots aquells objectius i totes aquelles accions de màxima prioritat que tenim com a poble i que finalment acabi impulsant aquest pla d'acció anual.